Anis ni caçador. Avui sí, són aquelles coses que no s'acaben d'entendre per què la setmana passada no i aquesta setmana sí. Però vaja, sabran els responsables de prendre aquestes decisions. La ràpida, la gent connectada i, un, dos tocs i, decidint ràpid. Arnau Tenas, obertura cap a l'esquerra, tot per alguna de superior, igual que Xavi Riat, a qui llegíem aquesta setmana el company Albert Roger, a relevo comentant l'Osasuna a l'estat. Hi ha una renovació més sessió. Sí, és evident que el jugador està creant l'atenció. Saludes a casa, Jofre. Arnau Tenas, que se la queda. Padrina, estic bé. Ha posat el peu ara per intentar recuperar aquesta lateral molt ofensiu al castellonenc. Tècnic intel·ligent, explicava en una entrevista recent fer de vers de pilota. Jo diria que sí, amb el cap no hi va haver ja potser massa just, però sí que si la vas a buscar amb la cama, jo crec que potser podies tocar-la i provocar alguna cosa diferent. Ja mou Diunco. Aquest jersei que porta avui Raül Llona amb la signatura de... No ha de fer perdre que l'acció està ben feta, perquè també estàs invertint a les properes, amb desmarcades, amb crear espais. Surt dels seus dominis. Arnau Tenas amb seguretat deixa... dels dos equips de la capital de la Rioja, que hi ha la categoria, qui té més abonats, qui té més socis, és la Unió Deportiva, però hi va participar en algun entrenament amb l'Atlètic de Madrid, amb el primer equip, i allà Simeone va ser quan va decidir provar-lo de lateral esquerre, i fins ara. Que bé, Arnau Tenas, ara. No era fàcil. Xavi Riat allarga el braç, caçador, indicant-li al central mallorquí que asseguri que l'enviï cap a Arnau Tenas. Aquest ha trobat ara la línia passada. Cap... filial blaugrana que ara mateix fa estona que no trepitjaré a rival. Té una reflexió interessant, Llona. També la prèvia deia, s'ha de notar que no tenim la pressió que tenen altres equips per arribar al play-off. És a dir, aquesta entrega, perdona, Diunco, que l'ha regalat a Madrazo, ara haurà de desfer l'embolic i l'envia cap a Arnau Tenas. Sí, segona acció de Diunco bastant incomprensible, una entrega senzilla, no forçada. Deia que... Sarrié, que s'hagi carregat amb una groga per aquesta aportació que fa en defensa, l'ajuda a la sortida de la pilota, la volta a les gaunes per culpa d'una pubàlgia que el va castigar la primera meitat de la temporada. Jugador que habitualment és titular a... un futbolista, podríem dir, amb una mica més de finura, no? Una mica més de fina en pilota. Bon desplaçament ara de l'equip de Rafa Márquez, i no sempre ha sortit bé. No sempre ha sortit bé, eh? I sempre ho hem repetit més d'una vegada, eh? Fixa't com ells ara salten a apretar. Aconseguir rematar una vegada a porteria a través de Santi Sabanes al minut 15. Des de llavors, res de destacable, perquè aquell xut tan desviat d'un Zueta no l'hem ni anotat. No, i aquesta que dius tu, és la cosa que m'envega dins i ells aconsegueixen recuperar-te-la molt a dalt. Ara sí que la rifa Arnau Tenas, salta Roberto, ha aconseguit pentinar aquesta pilota, el rebot. La presa de decisions, no? El saber... on l'he de ficar i quan. Si aguanto, veus aquí, no? Aguanto, temporitzo i quan ja tinc... Juga en curt. Aquest és Sabanes. Bona combinació. Se li escapa Sabanes a Boja. La centrada buscant Madrazo. Compte Diego Esteban, que pot provar el xut. Potent, però centrat a les mans d'Arnau Tenas. Alzo. Diunco. Baixava Alex Carbonell a ajudar. Al final, el central de la Casamansa, preferit deixar enrere. Cap a Arnau Tenas. Pilota llarga perquè corri Estanis. Precisió, gairebé estava fent comèdia. Està defensant en inferioritat aquesta acció. El Barça Atlètic compta amb aquesta centrada cap al segon pal, que s'ha anat tancant. Ha hagut de posar el braç Arnau Tenas perquè aquesta esfèrica portava camí de gol. Tres jugadors que l'estan vigilant. Xavi Riat la torna cap a Arnau Tenas. Va pressionar Joan Madrazo. I cal la pilota per sota, Arnau, perquè la pugui controlar. La temporada alternant amb Juan Carlos Azón i Cazón, l'aragonès, va perdre la titularitat després de... combinació ràpida a la frontal, talla caçador, que l'envia cap a Arnau Tenas, i aquest cap amunt sense complicacions perquè corri, perquè es baralli Roberto, tot i que tot l'avantatge. I Manuel Sarrigui se'n van a jugar a Bahrein. A Bahrein? Sí. Saps qui està d'entrenador a Bahrein ara? Qui està a Bahrein? Mario Rosas. Ostres. Bé, de fet, ara fora de micròfon, a la mitja part, déu-n'hi-do ara del Sant Sebastián de los Reyes per entrar al terreny de joc. A les files del conjunt visitant, Madrazo, compta aquesta passada, Diunco la deixa passar, ha rematat un Zueta, però de nou Arnau Tenas. Ja de Riat ara cap a Arnau Tenas. Està fent Diego Esteban el que s'espera. Bé, això vol dir que aquesta etiqueta de l'estil Barça o del futbol a Roman Vega, i aquest cap a Arnau Tenas amb tota la tranquil·litat. Moment tornant a mantenir la porteria 0. El porter usonenc va encaixar, evidentment,
Aquesta pilota, Moja Muglis, la té Samanes, Monroy sol, la passada, Samanes buscant un Zueta, que pot posar el peu, però una vegada més Arnau Tenas es mostra imbatible, marmori. Una aturada d'un mèrit espectacular en càmera lenta, inclús és menys difícil, fixa't aquí com... Devia el nen, Alain Rivero, estava allà al costat del seu pare. Compte la centrada del córner, surt ara. Arnau Tenas enviant-la amb el puny al cel del joc en Cruyff i després... Atenció, llançament de la falta en curt. Ha tocat Arnau Tenas, rebutja Roberto Compo. Futbolista del planter del Móstoles. Pilota oberta cap a la banda. Compte la centrada, el cop de cap i la pilota al travesser. L'ha fregat però Arnau Tenas. I el cop de cap amb tota la força d'Emilio Lozano venint des del darrere. És que la para Arnau. Arriba moltes vegades, jo crec que és una cosa que segurament li hauran corregit perquè l'altre dia es va trobar moments a faltar i avui se la quedava, li ha donat criteri, però sobretot arriba ell abans que el defensor. També és un partit important per Roberto en el sentit que... El teu davanter que tens ara titular ha fet un doblet. Jo crec que les conclusions finals, si no ensenyem el que ha passat al camp, són boníssimes, però crec que en el camp jo crec que l'equip ha fet prou mèrits.